Vaig tenir un somni. Vaig somiar que vivia en un nou país. Vaig somiar en un país on hi havia llibertat d'expressió, on la democràcia i la justícia ens protegien, un indret on es respectava la cultura i la diversitat, on es respectaven les persones. Vaig somiar en un país on no s'empresonaven les persones per les seves idees i no s'havien d'exiliar per defensar-les. Un país que no estava governat per l'odi, sinó pels somriures. La resolució de la declaració dels i les representants del Parlament queda aprovada per 70 vots a favor. El nostre somni, si no defallim, es farà realitat. Surt al carrer l'11 de setembre i demana la teva llibertat.